Avui en Natura i al Límit ens preparem per a pujar els poets en bicicleta. Serà una dura pujada pel barranc de les Fonts fins a plegar a la Ponderosa. Últims preparatius a les bicicletes i emprenem un viatge on baixar de la bicicleta estarà prohibit. Té una hora de retras, que s'ha punxat la roba, l'han reparat. Apujarem, primer que tot la font coberta, esmorzarem o com vols dir? Sí, esmorzarem allí, perquè ja és un poc tard i després ja... O l'Hotel Pla, a mi no esmorzem a l'Hotel Pla. Depèn de com mos veguem, ja... Anem per acabar l'Hotel Pla. Poets estat en una pujada molt gran, un caminal de pedres. N'hi ha que anar... Si portem suspensions, millor. Traqueteo. Traqueteo. Mucho traqueteo. I ara, com veiem, el camí és molt, un asfalt molt, molt llis. Després començarà molta pedra, molta pedra, molta pedra. Bon. Anem endavant. Anem-hi. I a pujar la bicicleta. 4 quilòmetres de silla d'alt. Mos veiem a la font coberta. Aproximem Sant Tall del Morell. Estic pols, xaval. Ahir el Cantal del Morell, l'última foto, ja. Joder. Canviar de marxa, tio. La llegenda diu que el Cantal es va desprendre d'aquesta part de la muntanya que queda còncava. El Cantal del Morell. És un tros de pedra de Cantal que està en terra, al costat del camí. Després de passar per el Cantal del Morell, van aplegar a la font coberta, situada molt a prop d'una antiga teulera on gastaven l'aigua per a fabricar rajoles. El seu nom és degut a que aquesta està excavada baix terra i s'accedeix al seu interior baixant per unes escaleretes. La font coberta. L'aigua està clara, eh? Sí. Prou clara. Va
vam continuar pel barranc de les Fonts amunt i després de trobar-nos en la teulera del Rull, ens van desviar per una senda a l'esquerra. Anem a perdre una mireta al fons del Rull. Aquesta idea... I de passos que ens fem un rato. Què fa que ho... Els vehicles els deixem així? Sí, no crec que no els fotem. Seguint el sender número V53, anaven a dirigir-nos a la Font del Ruc. La proximitat de les fonts i els pous és brutal en aquesta zona. Abans els explotaven per a tot tipus de coses, ja siga beure, regar l'antic cultiu de secà, o per a fer rajoles, com és el cas d'aquesta font. Els pous els obrien a base de pistos dinamita. A pesar de la seva forma accidentada, asseguren que aquests paratges eren una autèntica indústria per a la societat. Tampoc van veure així. Pensaven esmorzar a l'Hotel Plata. En aquí són venenoses, però això no crec, no? Que serà boja. Que serà... La llepi. Che, che, che. És que no sé si pia-li molt. Tu, deixa això, va. Tira això. És morida. Tira això, collo. Està dura. Mora, deixa. Vaja, ens dirigim... Hotel Plata. Que sum, macho. Allí tenim que esmorzar. Oh. Esmorzarem a les... Ah, sí, a les 12. 12, no, 12, 12, 12 i 4. Com es pot veure, has començat un poc tard. Però bé. No sé l'olor que va. I això estava verd, eh? Dies abans, un sospitós incendi nocturn va devorar la zona de la Font d'Aixa. Els bombers no podien disposar dels mitjos aeris per la falta de visibilitat. Va estar més complicat del que tocava controlar el foc. Un autèntic atemptat al paisatge muntanyós de Pedreguer. L'Hotel Plata, tradicional punt d'encontre dels caçadors i senderistes de la zona. És l'hora d'esmorzar. Com va sentar així? Per esmorzar, no, Toni? Com aquest de sucar. Aquesta muntanya donarà una xàbia, no? Això és la de gata que sempre pot repetir. La veritat és que la vista que inicia de muntanya, No anem, bé. Va. Finalment van aplegar a la Ponderosa, el final del nostre trajecte. Jo el que he dit és que quan ho poses a la botella es veu prou clara, no? Home, ja sé que no t'has És que fa un olor! Algú no mostra que t'acaba una navata. Sentim la presència d'algú. Hola! Oh, bé!
Lo tenemos de sí. Soltau los perros. I ara què és? És així on tenien que arribar? És baixar allà. Ara és quan t'has de dir, sobretot. Sobretot. Pasteta. Anar molt apanyada, això és pasteta.